Avui vos cont com els menorquins van crear la pomada. I per fer-ho hem de viatjar a l'any 1713, any en què va acabar la Guerra de Successió Espanyola. Benvinguts, benvingudes a Història Balear. El nostre antic rei Carles II mor sense fills. I algo tan simple com això acaba sent una guerra cruenta de més de 10 anys per tota Europa. Mireu, alguns països europeus tenien por de que Espanya se fes molt forta si acabaven sent borbons i fossin ultrapoderosos. Per res, a pesar d'intentar lluitar contra això, en Felip V Borbó va acabar en el tron espanyol, a canvi de donar molts de territoris por ahí. Anglaterra va guanyar bastantes cosetes, una d'elles, Menorca. I els britànics, a part de dur ses vaques, també van dur una beguda que li flipava, la ginebra. I els menorquins i menorquines no són gent tontos i no van perdre el temps. La van començar a produir localment per la família Pons, com no. I pum, hola gin xoriquer. Per cert, bastant diferent al London Dry. El Menorca Dry és un altre estil. I poc després, un espavilat li va posar un poquet de llimonada i un poquet de llet. I au, pomada menorquina servida a tot Cristo. Símbol de les festes d'estiu, sobretot de Sant Joan, la pomada menorquina s'ha transformat en un dels productes balears més famosos de la història. Un altre dia vos contaré com se va crear la maionesa, o maonesa. Sabies que la pomada era tan antiga? L'has provada, no? Vinga, te llegesc a una forta ferrada.